un enxoc de trons, la banda sonora de la mítica sèrie. Això vol dir que aquí ara ja s'estan jugant les garrofes. Hi ha molt en joc, com explicàvem, el liderat d'aquest grup A. L'Espanyol necessita sí o sí la victòria davant de tot un Madrid que li havia davant del Girona. A partir de 0 li ha donat aquesta oportunitat de guanyar el Madrid. A Madrid, però, si empata, guanya. Primer, l'Espanyol ha de guanyar sí o sí. I ara veiem ja doncs, la salutació oficial amb aquest trofeig que tenim aquí tan cofoll. Anem amb els 11 inicis. Esquerra, Oriol Pallas, a la dreta Andrés Rodríguez, per dins l'esquerra Miguel Londoño, en punta d'atac, el juvenil l'amenaça, Adrià Alsina. Adrià Alsina, l'amenaça, el que ha de passar doncs, el joc de l'atac i també molt pendents, com explicava el nostre analista en manga, d'aquest tot jugador, doncs, en Jan Parías Durant, que estarem molt atents, però també atents a Barroso, el davanter del Madrid, que ja porta, si no m'erro, 4 gols. També a Carlos Díez, el número 10 del Madrid, l'Aguado lateral a l'esquerra, el Líber, l'Arevalo, el Líber és el número 11 i l'Arevalo el número 7, els dos extrems que de moment estan fent. Esport 3 estarà, perdó, de dissabte, estarem presents a la final de dissabte i també tots els partits que serà que conformin del 5è al 6è lloc, el 3è i el 4è i aquesta finalíssima. Comença el partit Barroso des del Tauró Barroso. És que sí, mira, estic fixat. L'Espanyol que intentava profunditzar el primer xut a porta. Mira, atenció a la rematada. Javi Navarro salva el seu equip, l'equip blanc d'encaixar el primer gol. Molt bona jugada de la... Ens ha agradat moltíssim com per banda esquerra. Oriol Pallas Parats ha fet aquesta assistència i el xut final d'Hugo Torundelgar. Utilitzar l'interior, però si hagués doncs ha xutat amb més força, segurament hagués marcat gol. De totes formes, bona jugada Dinamita, té jugadors molt verticals, amb molts recursos tècnics i és molt, molt perillós. Líber, que intenta... Mira, abans parlem, per què no caiem? Gol del Madrid, golaç, si no hi ha hagut un rebot en Líber, el Madrid que no perdona. La primera arribada, el primer xut a porta i gol, manga. Sí, a la primera, cap a dins. La veritat és que és una acció de mala sort, eh? Sí, perquè ha fregat. Ara sí, diguem... Bé, em quedo amb aquesta deixada de cara de Jaime Barroso, que realment està destacant moltíssim. L'assistència aquí la tenim, pica de cap perfecte, li deixa... Sí, és una jugada assajada, claríssim. I veurem amb el jugador... Frega amb la bota. Amb el punta, per deixar de cara... I aquí la sorpresa de Líber, que xuta... Moratalla, que intenta ajudar personal, bé, falta de Guado. Falta i targeta del lateral esquerre del Madrid, Aguado, perquè havia de tallar sí o sí aquesta internada per Lluís Moratalla. Aquí la tenim com el nano ja enfilava per banda per fer la centrada de la jugada personal i l'ha fregat el suficient. Recordem-ho, estem repetint molt en aquesta transició. Mira-la! Gol! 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 Ens ha agafat a tots, fins i tot amb el pixat al ventre. Jugada de Murri, jugada intel·ligent, jugada preparada. Agradi, estarà estudiat això o no, pilota aturada? I tant que ho tenien preparat, i tant que ho tenien estudiat. I aquest partit, veurem la repetició, perquè ha estat rapidíssim. Jan Parías, que Rigués, que Murri, i el xut que entra el porter Navarro, el xut de Miguel Londoño, Londoño quadrat, que ha marcat aquest gol de l'empat, importantíssim. L'Espanyol, jugada de Murri, gol i empat de l'equip blanc-i-blau, manga. Sí, sí, bé, doncs acció de Murri, d'això fa... L'esquerra d'or que té. Sí, aquest el veurem ràpid al primer equip. Mira, llançant el xut, provant a Navarro, el Javi, però bé, amenaçant. La necessitat que té el primer equip de l'Espanyol, ja faríem bé en començar a donar-li minuts. Jugador amb molta classe, capaç de jugar al nivell superior. Prova Oriol Pallas. El xut directe, ja ho dèiem, i l'estirada del Javi, quina aturada i quina falta més ben picada, encara que una oportunitat de l'Espanyol, la pilota aturada d'Hugo Torondel, quin tros de xut, perquè això es colava, i Javi Navarro, en Javi, amb una estirada plàstica, perquè quedi bé en aquesta repe que els estem mostrant. Molt bé. Ja en Parías, que rep entre línies, que és molt perillós, en Arou, prova amb l'esquerra, aturada de nou, mare meva, en Javi Navarro s'està lluint, i mare meva, quin xut s'ha tret en el Club Deportiu Espanyol, magnífic el xut del nano, i magnífica l'aturada del Madrid. Aquest jugador té màgia, eh? És diferent, és d'aquests jugadors que té personalitat i és capaç de cuinar-se el solet de la jugada. Guaiteu, gaudim. I a punt, eh? De fer un golaç, eh? És un golpeig amb molta intenció. Aquesta errada, aquesta pífia, atenció en Gabri. Vermella. I serà expulsat. Vermella. Sí. Quina llàstima aquesta pífia. Sí. El Joan Alsina, el lateral, aquí s'ha confiat. A tothom li pot passar això. En Gabri, que és molt murri i molt llest, ja anava directe cap a Barraca i ha hagut de fer aquesta falta, sí o sí. Això és una acció de vermella. Podem discutir que és un torneig, que són juvenils, que tu vulguis, però és una acció de vermella. És flagrant. Ui, que bé!
El pal, la pilota viva, l'Adri, el xut de Londoño, a punt, l'Espanyol, Oriol Pallàs, finalment ha estat l'autor del xut, doble ocasió de l'Espanyol, primera rampa, i finalment Oriol Pallàs, i la gran jugada que ha estat precisament Oriol Pallàs, que ha començat amb aquest xut, mira quina delícia, l'Adri, que després ha assistit de nou cap a l'Oriol Pallàs, que aquí amb l'interior esquerre, s'equivoca en el control, mira, aquí ha de xutar primer. Alerta al líder, cara a la contra del Madrid, que es planta ja en l'àrea de Periquita, l'assistència però atent a Londoño, i el gol. Gol de Marcos Viega, Vadillo. L'ha tingut l'Espanyol i en mig segon s'ha plantat el Madrid, que està celebrant amb els seus companys el gol, que significa el 2-1 i a més el... que sembla que també s'ha fet mal en aquesta jugada. Aquí ho poden veure. Ha caigut i després ve la jugada del gol, sí. Però ens centrem en l'Iber, que s'aixeca, però sembla que no sé si per celebrar o per reflectir el seu dolor. No puc veure què és el que li ha passat. Aquí podem veure el detall del gol en la lluita. Finalment es fa amb la pilota i es planta davant de la porteria d'Isaac Fernández, el porter de l'Espanyol, i marca en Viega. Sí, jo crec que Miguel Londoño aquí està massa tovet, no dintre l'àrea, que has de ser més intens. Un prou a l'Espanyol, entra pel número 17, Andrés Rodríguez, bona talla. Ha estat el canvi que ha fet Albert López, el xut. Quan diem danger, liver, danger, no és perquè sí, és perquè el nano fa coses com aquest golaç que ha fet per banda esquerra, ha tret aquest míssil que s'ha colat per l'escaire esquerra de la portera de l'Espanyol, d'Isaac Fernández. Jugada marca de la casa. Gallera d'aigua freda. Realment és un autèntic golaç. Acció 2-1, molt ben interpretada. I mira... És un sobre rumiat, eh? A més, jo crec que quan ha intentat aturar la pilota o forçar una mica el xut, ha tapat l'Isaac Fernández. Aquí veiem. I potser no... Ha iniciat partit amb un jugador més. Sobretot el que ha de tenir és més calma en pilota. Mastegar molt més l'atac per cansar la defensa de l'Espanyol. 3-1 ara amb aquest gol, que realment és un cop duríssim a nivell moral, sabent que només li val la victòria per passar a la final. Colombé cap a Gutorondel. Que bona! I el pal, jo diria que ha tocat el travessent, Javi Navarro. De nou, una altra oportunitat per Quita. Quina llàstima, perquè ha tingut dues de claríssimes l'equip blanc-i-blau. Quina pena, quin golpeig. Quina seca. Quina falla seca, aquí volem. Amb tota la intenció. Quin xut té aquest jugador, eh? Mira. Però alerta, que ara està buscant en l'altre a l'esquerra. I Barroso, que a punt de marcar el seu golet. Tauro Barroso ha perdonat, cosa que no havíem vist fins ara, que perdonés una jugada claríssima després de l'assistència de Guadalajara. L'assistència pel nou del Madrid, en Tauro Barroso, que ha perdonat amb la rematada a l'interior. Aquí veiem la repetició, com arriba perfecte. En Abdu Kembo. Kembo. Que bona. El xut, el rebot i fora. Doncs no sé si es colava o amb el rebot s'hagués colat. Li ha tret Salim, li ha tret el nou. No. Anava a porta, mira, la repe. Ara veurem la repe. Conducció amb esquerra, amb bidestra, amb la dreta. Amb la dreta, i jo crec que anava, eh? Això anava dins, i diria que havia desviat. Kemo que fa el retall, Kemo que intentava, ara jo crec que s'ha equivocat a l'hora d'enfilar per a la dreta. I el golaç, anava a dir golaç i a l'aturada. Diu, com pot ser, Torondel? Aixeca els braços i encara no es creu d'aquesta estirada, perquè jo també estava cantant el gol, jo també estava com entrava aquesta pilota pel pal esquerre d'aquesta de per Javi Navarro, perquè ha estat un míssil, un canyardo que dèiem quan era petits, i mirin quina estirada que ha impedit la victòria juntament amb la jugada clau que ha estat l'expulsió del Joel Alsina, al lateral de l'Espanyol. Per tant, marcador de 3-1, el Madrid classifica, com dèiem, a la final. L'Espanyol, que ha de marxar també, entre cometes, content per com ha plantat encara davant de tot un Madrid. Lectures positives que farà el seu entrenador Alberto Lopo. I demà, com a premi de consolació, el tercer i quart lloc. Nosaltres ho deixarem aquí, descansarem una estoneta. Com dèiem, en directe per streaming. Seguirem aquest Barça-Betis amb molta passió. Però abans també hem de saber qui serà l'MVP. Jo apostava per Javi Navarro. Sí, potser és Líber. El Líber també ha fet un partidàs, dos gols, una assistència.